Hola, què tal? Les saludem des del Triquet Municipal d'Alzira. En un instant comença la gran final d'esta edició actual del campionat president de la Diputació de València d'Escala i Corda, pilota valenciana. Després de mil i una aventures, després de mil i una partides, després de quatre mesos pràcticament de lluita setmanal entre uns i altres, a la fi han arribat a esta gran final. La parella formada per Soro i Santi, que tenien la convocatòria de la final pràcticament feta, o almenys de semifinals, des de fa ja moltes partides, i un trio, el de Álvaro, Nacho i Montrabal, que representen l'Ajuntament de Massamagrell. Soro i Santi representen Álvaro, Nacho i Montrabal, l'Ajuntament de Sagunt, i el de Massamagrell, Soro i Santi, són els jugadors que representen a Massamagrell, clar, és el poble de Soro. Volien dir que la parella arribava a aquestes altures del campionat sabent que les finals eren cosa d'ells. El trio ha tingut que treballar-se molt i a muntó a través de les quatre fases que s'han disputat abans d'arribar a aquesta gran final, i a la fi, després de semifinals absolutes, després de totes les aventures, com he dit, desventures, la gran final, este trinquet municipal d'Alzira, fenomenal instal·lació, es va jugar a esta gran final. Ahí tenen ja jugadors a punt de presentar-se. Saludem el nostre company Xavi Domènech, a peu de trinquet. Xavi, què tal? Bona nit. Hola, què tal? Bona nit. Quan anem a assistir en directe a aquesta presentació d'esta gran final de la Copa Diputació, president de la Diputació de València. Escoltem a Jota, el speaker del trinquet. Siguem benvinguts i benvingudes al trinquet municipal d'Alzira, on avui s'han congregat per a tancar l'edició número 6 de la Copa president de la Diputació de València. Anem a presentar ja els dos equips protagonistes de la final i en primer lloc ens fixarem en la formació que vestix en faixa blava, equip que representa a la localitat de Sagunt. Comencem la presentació pel pilotari que realitzarà les funcions de punter. És un jugador que ve des del municipi de Vilamarxant i diuen Montrabal. Primera gran cita per a Montrabal, un dels joves talents de la pilota. La posició de mitger. I des de la localitat de Beniparrell, Nacho! Ja ha guanyat campionats com a punter, també una prova important com a mitjana. I des del municipi de Faura, Álvaro! Què anem a dir, Álvaro, no? Pues este l'equip que ha jugat en la Copa representant a Sagunt. Ara ens anem a presentar a la parella que ha jugat per la localitat de Massamagrell. Comencem la presentació pel pilotari que jugarà en la posició de mitger. Ell ve des de Finestrat, li diuen Santi! I darrere, el pilotari que juga pel seu poble és de Massamagrell, és Soro III. Pues estos són els protagonistes de la gran final. És moment de decidir qui és el campió de la Copa, i pel que nosaltres respecta i com sempre, gràcies per la seva assistència i va de bona. Pues ahí está la presentació dels cinc pilotaris que van a jugar. Per l'equip blau va a ferir Oltra, i per l'equip roig, per la parella, ferirà Pedrito. Pedrito, feridor dels blaus, de roigos, Oltra, ferirà els blaus. És la faena de sempre, no? La faena de sempre. Vam presentar també a l'home que ens acompanyarà fent els comentaris d'esta partida a banda de Javi Domènech. O tens algun entrevistat que fer, Javi Domènech? Tens algú per ahí per entrevistar? No. Ara ens... No, no, tranquil, tranquil. No. Dorín, què tal? Hola, molt bona nit. Dorín, pilotari de raspall professional i membre de Balnet, que avui estàs més així, com a membre de Balnet que com a pilotari professional, no? Sí, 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 així n'és. Bé, és un bonic cobore entre cinc jugadors de la partida d'esta gran final d'avui. Álvaro de Faura, Nacho de Beniparrell, Montrabal de Vilamarxant,
Sorro de Massamagrell, Santi de Finestrat. Això és vertebrar, eh? Vertebrar sí, sí. La comunitat, segur, eh? Ahir està tota la geografia, Castelló, València, Alacant, i jo crec que està molt bé, això. Interessant. Molt, molt. I bueno, i a banda de la diferent només, representació de municipis... Només una pregunteta, Quico. Sí. Anem a fer només una pregunta. Com veus la partida, ara que està a punt de m'emprendre? Una partida molt complicada. Contra un equip que ve en ratxa, de fer un final de Copa espectacular, molt compenetrat i... Una partida molt difícil. Donarem tot, farem el 100% per intentar guanyar, però és complicat. I a l'última, per no molestar, dos partides en esta Copa Diputació, les dos molt renyides, però les ha guanyat el trio d'Àlvaro. Això ara pesa o no pesa? No, tot el que s'ha fet fins ara, ahí queda, n'hi ha que oblidar-se i seguir. Avui és una partida nova, una partida més i a jugar-la. Sort, Quico. Gràcies. Les paraules de Quico, el pilotari de Massamagrell, que com diuen, dos partides que ha pogut en el trinquet de Belear, és un altre trinquet, és diferent, però bueno, sempre està ahí la estadística, que lògicament avui voldran trencar. Les dues úniques partides que ha perdut en esta Copa Diputació, precisament les ha perdut contra el trio d'Álvaro. És curiós, però és aixina. Sí. 27 hores de temperatura i 55 d'humitat, no està mal. No, no. Per jugar a pilota no està mal. Estem de categoria, una temperatura de categoria. I en ficar les partides a les hores de la nit, a lo millor podria ser pesat, però en fi, no, la temperatura és bona, bueno, no, fresqueta, sí. Més que ara sí de la vesprà, no? Sí, es busca precisament això, evitar ara que hi ha encara la calor, pues bueno, que ja l'exigència ja és difícil, pues... Només una pregunteta. Anem a Álvaro. Bueno, Álvaro, una gran cita, una gran competició per la Copa Diputació, una parella que està en forma, evidentment jo crec que una partida molt difícil. Sí, la veritat que sí, no? Són els dos que... més estan jugant de tot el campionat, són els rivals a batir, però bueno, nosaltres venim ja, no s'esperem estar a la final, o sigui que nosaltres no tenim res que perdre, al contrari, han guanyat molt jugant ja a la final, o sigui que ningú donava res per nosaltres, ara estem així a disfrutar de l'ambient i a fer una bona partida. Ja l'última, que el diria per no molestar. Una parella molt difícil, però precisament a la parella l'havia guanyat les dues vegades en la Copa de Diputació. Era Villarreal, sí, era no, una trinquet, però bueno. Diferent, i a lo millor ja no tenim ni aquesta motivació extra, no? Però bueno, jo crec que això no té res que veure. L'important és que nosaltres estiguem a gust, i a partir d'allà veuré què passa. Li vull dir també aquí, sort, Álvaro. Vale, sort a un, sort a altres, no hi ha més. Dorin és la llei de l'esport. Sempre desitgen que guanyen tots, però és difícil. Té que guanyar un no, sí, dels dos equips. Ahí estan els marxaors. Donen de rotxos, de moment. Estan donant rotxos, sí, clar, la parella rotxos. Normal. Però no Dorin. Sense diferència. No donen de 5 ni donen no, de 10. No, no. Donen de a partida. Comença... Donen partida. A veure, la parella ha fet una copa molt... La parella estava classificada per semifinals, ja fa no sé quantes partides i fases. I molts compenetrats, els dos. Un equip molt sòlid. La veritat que en tots els trinquets han demostrat que ser un equip molt sòlid. El que té Dorin en este campionat, o el Bancaixa també, aquestes quatre fases, han donat opció a que este trio estigui a la final, perquè el que diu Álvaro tenia raó, ningú comptava en ells quan acabava la tercera fase, per exemple. Clar, estaven ahí, però vamos, tenien que guanyar molt, altres perdre, i van guanyat, i en la quarta fase s'han classificat. Per semifinal, ahí s'ha decidit tota una partida, ahí sí. Guanyaren clarament en la semifinal, I a la gran 60 per 20. Uh-huh. A l'equip de Vinalesa. Se queda allí Cervera, Raúl i Carlos, que han fet molt campionat des del principi. També classificats abans d'arribar a semifinals, abans de que tocava. I van estos trios i li guanyen 60 per 20. Ah, però és que això és com dius tu, del principi, això és l'esport, no? El sistema de rondes, de les quatre prèvies, no? S'enfronten tots per sorteig. Lo que dona la possibilitat és desenganxar-te i enganxar-te a la competició. És a dir, no estàs mort de molt pronte, però tampoc no perds les opcions de poder arribar a la final. Anem als resultats. Per exemple, 60 per 20 Massamagrell Montserrat i Sagunt Vinalesa és igual, 60 per 20. Sí, ahir les dues partides, l'equip de Sagunt, sí. El que representa Álvaro, Nacho i Montrabal, pues, bueno, s'ha imposat, però bueno, com bé dir Álvaro, això no té res a veure, avui és una partida totalment diferent i... Crec que Montserrat no estava. No, és Massamagrell. És Massamagrell. En comptes de Montserrat, és Massamagrell. Sí, i Montserrat el guardarem per la Galotxa. Sí. Que tampoc juga a la final, el guany de Galotxa, que serà la setmana que ve a quart de les Valls. No. Juga Follos i qui més m'han dit? M'ho ha dit Dani, que l'he vist per ací. Pues no, sí. Bueno, Follos un, i l'altre no me'n recordo qui ara és. Ara preguntaré. Però exactament, no juga Montserrat, que ja no, raro, és que Montserrat, que Marquesat, sí. Que Massalfassar, tot això que juga sempre als finals del Corte Inglés de Galotxa, no estiguen en l'asta final. És una miqueta de sorpresa. Quart de les Valls tampoc és el finalista, es juguen al seu carrer. Però un dels finalistes és el Follos segur. I l'altre ja m'ho dirà. Tranquilo, Javi Domènech. Està Conrado per ahí, li pregunta Conrado sabrà. Conrado sabrà. Bueno, estan encara preliminars de la partida, ja que han donat opinió dos restos,
tant Quico com Álvaro. Dorín, tu com ves la partida? Bueno, jo crec que... A veure, les galeries van influir un muntó. Clar, és que així recordem per als espectadors que este trinquet té unes característiques especials. Com veuran, hi ha una xarxa, no?, que protegeix el públic que està darrere dels cristals. I, per lo tant, pues, quan pega la xarxa és totalment bona. No, no és per 15, excepte... Sí, sí, la final és contra Montserrat, eh? A Montserrat, Montserrat sí. I Vinalesa, i Foyos. Vale. I Foyos, correcte. Foyos-Montserrat, la final del Corte Inglés. Final del Corte Inglés serà... Jo sabia l'altre quin era. Sabia que Foyos segur. Foyos i Montserrat juguen a quart de les Valls, el salte que ve. Bueno, això està en marxa ja. El primer 15 que hi ha hagut de banda roja. Allí fa aquí. I ara trenca la pilota, la ferida de Pedrito. 30 neta. Ah, doncs m'aprenem bé, no? Sí. Guanyant el xoc al rest, és que el guanyen, encara no... Ara es agarra tot un poc gelat, al principi de partida, els nervis, però bueno... Ja... Mira, ara falta. Ara per allà. 30-15. I la falta està val, eh? No és que comptabilitza perquè la primera no. No, no, no. Així val. La falta primera es comptabilitza. Com calfa motos Nacho i la piloteta. Nacho pot tindre gran part de la partida, eh? Álvaro jo crec que farà el seu paper, però té que agarrar suport en Nacho i en Monradal. Mira, mira Santi, quan la toca. Com li va Santi la pelota? Sí, Santi és un dels pilotaris que 8x8 té sí. La volea més llarga, diria jo. D'acord. El rebot este va llarguet. Així esperem que algun rebotet vagi a saltar. Perquè són pilotaris els dos, tant Santi com Soro, de jugar fàcil en les galeries obertes, clar. Sí, sí, però així és més complicat per a la parella, me pareix a mi. Altimoi, careta, toca tot, tamborí. Tallarà Santi buscant ahir baix la llotxeta de baix. Molt bé. I la fica tranquil·let. Val per 15. En teoria i en principi el trinquet sembla que siga restero, no? Que sol dir, però... Sí, quan t'hagués enganyat al dir correcte. Que és un trinquet restero. Ara jo crec que els primers jocs és un poc de tanteig, no? Home, és evident que si algun dels dos equips aconseguís un avantatge considerable, doncs després pot pesar. Però jo crec que ara van prenent-li pols a la partida. L'aire té que jugar ahir. Bé, la passa bé, Soro. Sí, dificultat. No era fàcil, no era fàcil. No. Molt bé, Nacho, eh? Pareix que li va bé el braç, també. El Soro, que també no deixa res per perdut allà. No. Ah, no sabies, Álvaro, sentar-li per davant, deixar-la botar. Ah, bé, al forat, una altra volta. I ben trobat, eh? Efectivament. El xoc se decanta de banda roja, per tant, el primer xoc cau 20x15, primer xoquet. D'esta partida pues, aquí. Mira, anem a aprofitar. Diga vostè. Darrere de vosaltres estic en, pues, jo crec que en el gran mitjer, no? En Dani. Dani, hola, què tal? Bona nit. Bona partida, encara que ha començat un poquet... S'esperava que els roxos eren un poquet més favorits, però molt fàcil este primer xoc. Sí, bueno, és un trinquet que el xoc del resto, si troben el palquet, n'hi ha molt de 15, no? I ara Santi l'ha trobat dos vegades molt bé i han fet el primer xoc. Però bueno, és un poquet pront encara, però... Però, bueno, la veritat que pense que volem una gran partida. En teoria, favorits un poquet els roxos, no? Han fet una Copa de Diputació espectacular, estan en molt bona forma tant Quico com Santi. Un poquet més favorits o no? Bueno, han fet un campionat molt bo, la parella. El que passa que jo penso que avui la partida és un poc distinta, no? Perquè este trinquet és pràcticament jugar en galeries prohibides i tot el campionat ha sigut en galeries lliures. I jugar en galeries prohibides contra un trio sempre és més complicat. Així que jo avui ho veig molt, molt renyit, eh? Gràcies, bona nit. Les opinions de Dani, que també si estigués en la canxa també trobaria fàcil la lloseta d'ahir. Ell troba este palco molt, molt fàcil. Dani... Nacho tot és allà a col, però com no pot tirar-la dalt, també pot jugar a col el que vulgui. La qüestió al final són dos, i és fer-los menjar més que el que trio. Vull dir jo, ahir pot estar també el 15, no? Si no poden trobar aquest palquet. El 15 blau, 15 net. No hi ha que preocupar-se més així de que tires a col. La pilota la xus a col. Mira, està fent de les següents. Molt bé, Quico, molt bé. A veure Montrabal, doncs també molt bé. Perfecte. També molt bé Montrabal, la fica dins, suau. Molt bé. 30 neta. El del Dau té que afinar-se un muntó, però tenint-te ahir a Oltra... És que, sí, ja has vist quina ferida ha fet, eh? Jo parlava en Oltra abans de la partida, quan ho comentarem després del xoc, si tenim ocasió. És que dura compte, és que toca, pràcticament toca tots els escalons. Tres voltes. Ho ha dit moltes vegades, potser són pesats, no? Però quan Ferri Soltra, i també Pedrito, ojo, els quatre escalons, tocar-ne tres ja és una barbaritat. I hi ha voltes que toquen els quatre. Que pilota trau d'allà, Álvaro. I ara què? I ara la rata aquí la mata.
Pues per davant enorme. Molt bé, Álvaro. Enorme, enorme. Ara se d'acord, sí. Ara pot vindre-s'hi dins, a la llotxeta. Ai, toca la muralla. A de voler, Álvaro, no se n'hi ha cap. A la cala ja m'han prendre. Ha d'anar a col·locar-se. Sí, sí, el trio preparat, Dorin. He començat. Ui, ara, un animalà. Has tocat un peu per allí. Bé, Montrabal. Molt bé, molt bé. Havia que passar-la i però no. No, no, se l'ha jugat solo ahí i l'ha fet a la dibuixar, però Montrabal no l'ha fet. A veure, Nacho. Podria ser 15. Se fa, se fa. Sí, trenca, Javi, toca ahí un poquet en la llotxeta, trenca. 15 com estos jo crec que són perjudicials per a la parella perquè se van a cansar molt, eh? Lògicament. 15 llargs se beneficien el trio. Sí, perquè l'havia jugat bé Kiko, vull dir jo, a la careta, però clar, són 3 i on està molt atent Montrabal la passa i al final el 15 cau del costat blau. Ha tocat algun peu per allí, els escalons. Sí. Molt bé, a veure, el bot. Com a que n'hi ha, el darrere diu jo i de seguida la deixa el que toca, que és el allou de la pilota. Quan te la demana el darrere, deixa d'anar i si l'erra l'altre, per què la demana? Molt bé. Ara fan, hi ha hagut ahir un intercanvi entre els mitgers. Que cau, que cau. O si es revoca la tocaeta de muralla, toca el tamborí. Kiko no deixa de rebot tampoc, era bona per xerrar de rebot. Sí, sí, però és que té tanta confiança en la bolera que ahir diguem, vull dir jo, que la tira 9 o 10 números fàcils. No, i tant. Home, en galeries d'haver deixat el rebot a lo millor i de la galeria d'haver anat del... Sí, però avui és una final i sap que... El rebot d'haver anat. Moltes pilotades, eh? Sí, molts 15, molta pilota per fer el 15. Molt bé, molt bé. La fila ha ficat ahir en el rinconet. S'ha fet avant Kiko, per buscar ahir... L'ha jugat el 2, ell. Buscar les escarres i acabar el 15, Han de jugar-la el 2, Dorin. Molt bé, molt bé. 15 i val. Bueno, ahir veiem el que deia Xavi, que hi ha un intercanvi molt gran i hi ha un desgast important per part de la parella. Si la partida se fa llarga, clar, torna a buscar la dreta. Sí, pareix que vol salvar els mitgers, no? I que en tot cas Álvaro la juga allí en la seva mà menys bona, la seva dreta. Està parada, a veure qui se la juga, diu Álvaro. Jo, me la juga al revés. A buscar la lletxeta. Sí, la juga al revés, se fica de cul. Ah, sí. I després la juga a l'esquerra. No l'arriba. Què està passant? Nacho està jugant molt en el camí. De moment està esbordant. El trio no comptava. I a la fi, entre Nacho i... Montrabal i Álvaro. Montrabal està fent l'altre dia en Guadassol, en la semifinal. Va fer un bombardeig, Montrabal, també. S'han compenetrat molt bé. Ui, ara. Molt, si la passa. Barbaritat en l'esquerra, Nacho. Està bé aquí, és que en nous, ja. Fa falta Solís, fa falta Chenchove. Això és de categoria. L'escalafó necessita. Este tampoc se'n deixa cap. Bo de braç, a voreta la muralla. A veure qui pot més. El de Massamagrell o el de Faura. S'ha pogut més el de Faura. Sí, ara se l'ha deixat caure molt Kiko i ahir era molt difícil d'alçar-la perquè li ha pegat per baix i era molt difícil, però bueno. Hem vist ara ahir un intercanvi important, eh? Anem de mitxer a mitxer. Veníem de Danis i anem a parlar amb José Grau. Hola, què tal, José? Bona nit. Hola, buenas noches. Que no estiguin les galeries siguin tan especials en este trinquet és algo que a la parella li pot pesar, no? Pues, hombre, no había visto el trinquete, pero sí que es verdad que para el trío es mejor, porque los dos que juegan de rojo, que es Oro y Santi, son jugadores de mucha pelotazo, y si fuese con galerías libres, la verdad es que tenían ventaja, pero aquí jugando con galerías prohibidas, contra un trío como Álvaro, que está muy ya entrenado jugando en este tipo de partidas, y Nacho y Montrabal, pues la verdad es que lo tienen complicado, y muy difícil de esconder. ¿Tinc uns diners ara que per apostar? Aquí me dius que apostar, ¿roches o blaves? Hombre, la partida es... Yo creo la veo azul, pero depende también de los rojos, de cómo se encuentren físicamente, porque la partida va a ser pesada. No me vaig molt convençut, gràcies. No, la veo azul, pero cuidado con los rojos, ¿no? Sí. La veo blava, pero espai no es roig, sí, això és fàcil. Falta de ferida de Pedrito. 15 per a blaus. I aquestes compten, recordem. Sí, que així no val la del doble. No. Abans sí, però ara ja... Apreto tant la ferida... President de la federació, sí. Daniel. Sí.
I en ell, Xampi Herrero. Sí, Xampi estava per ahir. De la moto. Sí, estava de... No sabia que s'ha aficionat a la pilota. Sí, ha estat allí. També s'ha sumat al vestuari, vore els jugadors i demés. Sí. Tot està bé. Sí, campió de motociclisme. Que bé ha ficat el braç dins. Que bé l'ha passat el braç dins. Ara ha soltat el braç a gust, eh? Sí, ha corregut perfecte demà. El raconeta allí on no pots tornar-la. Sent de surdo, doncs el rebot tanca encara més. Per demà no pots entrar-li. I si la deixes en el rebot, el que tu dius, jugar de surdo, es tanca més encara. Bueno, però està 30 neta blava ara mateixa, eh? Aquí ha començat els rojos, mira, però... Mira. Pareix que els blaus els han reaccionat, han fet el joc del sí. Res i ara s'han posat per davant. Li ha dit la pilota una miqueta ara. Ara sí, ara el tamborí, el llep allà. El tamborí se'n va. No li entra per davant. Les pilotes pesen a muntó, eh? I però és que el Kiko té una força tremenda, eh? Perquè el Sara Joixina que ho alça amb la facilitat. Ara sí, la té bona, Santi. Ara col. Se'n va. Ui, que pena. Anava bé, buscant de la careta. Sí, perquè no és que, Álvaro, no la vull passar, és que damunt la vol fer. Va fer 15, quasi. Sí. Bé, i si la pelota si la passa ja va bé. Dorint de Puli no està mala cosa, mira. No, l'escala no, bé i així les graderies d'este sí. Trinquet, que són graderies... Oi, però este trinquet és molt gran. Especial, sí. Molta gent jove, eh? I molta senyoreta. Això li dona alegria al li trinquet. Dona color a la partida. Que no vagin totes al futbol. Sí. Ho poden anar al futbol i a la pelota també, per què no? Clar que sí. Ai, se li va estar parada. S'enfada Álvaro. No volia jugar-la, segur. No. Poder tindre 30 neta. Sí, no, si li va brillar ara... Estem a dos. Clar, i pilota parada per a fer val. A veure, Soro, quina maneta trau, Dorín, per ficar-la i baix. A veure, no és... No és fàcil, eh? Clar, és que se li pot anar... Si li dóna massa, se li pot anar a colp. A veure... La pensa bé. No, no, i... Sí. Soca muralla, és dos muralles. Con bufa Álvaro. Ara, esta de Nacho, clar. La volea de Kiko. La erra. El bal estén en els blaus. Està carregant molt el trio. Ha errat ja dos pilotes així, Soro. I estan salvant molt a Tanti, que també és una tàctica bona. Salva la Santi i que aquell d'allà darrere, Kiko, vaig a tirant-li i se fa llargueta el que dia Javi. És que Santi és una metralleta, eh? Dispara. Està en molt bon estat de forma. Passar. Aire, molt bé. Bé, Santi. La demanava Álvaro, però Nacho li fica la mà. Molt bé, Nacho, molt bé. I ara? A veure. Ai, li ha votat malament. Sí, però Gina i tot. Molt bé, Nacho. Defendent el palco. I ara? Altre rebot. Oh, Kiko. Mataran a Kiko, eh? Jo dic que sí. Salvant a Santi una i altra volta. Com se fica? Anem a veure. Un altre. I s'ha buscat més cosetes. Mira com fa més cosetes, t'ho va dir. Espectacular el 15. T'ho va dir Dorín. Hem vist el gir de Kiko, eh? Perfecte, de cintura, donant-li la força justeteta. Com se clava de cames. Que sap que si li dona massa se'n pot passar i la pot donar a rebot a colp. Molt bé, molt bé. Ah, però li diu a Nacho, no. No ets tan fort. No val la pena tirar allà a colp, que mira el que mos passa. Xuala. Que li entre més per davant, que no se fa tant de mal. El pack és difícil, perquè no és fàcil llevar-li la Santi damunt que no li vaig a colpa a Kiko. Massa coses, no? Clar, intenta tancar-li-la. Ui, se li va per baix a Nacho, ara el va de roig. Ara la vol baixar molt. Sí, ja sentit el que ha dit antes Álvaro abans, li diu no, això no. És una pilota que ve molt alta i baixar aquesta pilota no és fàcil. Jo crec que no deuen de canviar el trio blau el que estan fent fins ara, vull dir, jo... Estan carregant molt el joc a la parella, estan jugant moltes pilotades, i a voltes canviar no és el més adequat. Però com entrar per davant ja no juguen igual. Oh, a colp. Però dins. A colp, però dins. Ai, Santi la té molt fàcil. La corre... A mitja mà la posa dins. Sí. No ha sigut tirar-li braçant ni capitó. És el que toca. Bueno, pues
25 per 20, sí, sí. Rojos torna a guanyar el xoc al rest. Mira, anem a parlar, estàvem parlant abans de la partida del pròxim dissabte, dia 6, un quart de les Valls, la final del trofeu de Galocha Corte Inglés, que enfrontarà a Foios i a Montserrat. I a Montserrat. I estem en un membre del club de pilota de Foios, Ximo sí. Bailán. Bueno, primer te vaig a preguntar d'aquesta partida, com esteu de preparats per a la final? Pues amb moltes ganes, perquè la temporada és molt llarga i ha costat molt arribar a la final i ara disfrutar-la, és el que toca. No? Moltíssima. El president i tot el club ha apoyat molt i costa. I ja estem ahí, ara que disfrutar-la. Anirà molta gent de Foios? Això espere, que apoyen, perquè n'hi ha que apoyar. Tota ajuda és poqueta. I aquesta, ja m'han pres el xoc. I aquesta partida com la veus, la d'avui? Aquesta partida molt igual, molt bonica, perquè els 5 jugadors tenen molt de braç i molta qualitat i anem a disfrutar tots mirant la partida. Gràcies, Ximo. A tu. Quin manrotxo ahí. El Soro s'ha inventat un manronet també, sí. Mig braç. No arriba la palma esta. No arriba el Joan de Palma, 15 per aplaus. Està clar que del res s'apreta més, eh? Sí. Està clar que del res s'està apretant més la partida. És a dir, la ferida, apretant la ferida. I després, pues, bueno, pareix que traure el dau ja és més costós. Trenca en l'ai, ai, ai. Ai. Quasi, clar, treta, mira, sí. I la té allí el 8, Álvaro de Boletras. Per davant. Molt Quico, molt. Que barbaritat, com li va la pilota. És com un canyó. És un bou. Sí. I és una i una altra. I ja per... Molt bé, però molt, molt sí, compenetrats sí. Els dos, parlant-se. Busca allí la careta i la dreta i la passa molt bé Álvaro. Uf, el rinconcito d'Ordóñez. Molt bé, Álvaro. Altra de Álvaro. Allà darrere està Nacho. Ha pegat en el cap, Nacho, ara. La salva, no? Sí. Molt? Molt bon raval, però no puc passar-la. L'havia... Que Santi l'ha tirat en sí. Sí. Havia endivinat la intenció, sí. Montrabal, eh? A vegades no fa falta tirar-les allà, fer els 15 xuares allà, En que la xua és un poquet ahí... Anava molt rasa, molt forta i era difícil sí. Alçar-la, Hi ha un punt clau també, home, no pot, no? Però si Montrabal aconseguís entrar en joc, també farà patir a la parella. Fins ara no entra massa, però no. No, és que no li arriben les pilotes a d'ell. Però... Les veu passar totes per dalt. Ui, ara no. Erro d'Álvaro, 30 ara... per 15. Sí. Ara tenia un rebot. Sí. Bé, no, era un rebot complicat, però bé, no. A vegades passa això, com sí, és fort, com de bona la tens. Són pilotes. L'Erres. Ha de pegar una carrera tremenda a Álvaro per agarrar el rebot aquell. I este Ferinta i ultra. Santi, volia bé. Ha tocat ela. Cuidao. Ha tocat ela i toca l'escaló i trenca. La demana Álvaro, jo, però ara va entrar l'Inacho abans de que votara. Però qui va pensar que pega en el rastreller de l'escaló? I se va trencar. I se'n va a l'altra banda. Bueno, pues vale 15, això per a fer-lo així al dau, Ja li hem pegat la volta. Seria el primer, al dau. Seria el primer. Bona. No. Si agarrava careta de baix, 15. Bon passar la pilota. Jo n'hi ha moments que la perd de vista. No ho sé, Tudorín. És que la porten molt ràpida, sí. No? Perquè el trinquet està impecable, però és que la porten molt ràpida. Massa. Nacho se li... Ui, se queda així. A veure qui la xuga ahí. I Montrabal té la mà i dins, a més. Molt bé, Montrabal. Molt bé. La primera que toca és la 15. Molt bé. És que no està entrant en xoc, però, com deia Javi, és molt perillós si entra, Per a la parella serà molt perillós quan entra Montrabal en xoc. Ara Soro la vol baixar, la busca la corda baixant-la, però clar, Montrabal està ahí molt atent per a tallar aquesta opció. És que n'hi ha tres. És que no és fàcil i aquesta compenetració és molt important. 30 i val. El punter no entrava en xoc perquè no li arriba cap pilota al seu lloc. Ara, volia repetir l'acció. Ui. Bé, Álvaro, bé, però se li queda. Entra de volea, se li queda. Tenen dos braços de foc, Santi i Soro. Li donen una altra velocitat, a la pilota. Bueno, se mando xoques davant, 30 per 20. Això vol dir alguna
Bueno, perquè li han pegat la volta, havia començat els rojos, després dos jocs blaus, i ara els rojos li han pegat la volta. Paco, conta el que t'ha contat Oltra. Ah, sí. No, el que volia contar abans, el Oltra no li feliç quasi mai a favor de Soro, mai, sempre. No. I això que en la gran final d'Álvaro Soro, en Moncada, en l'individual Bancaixa, que guanyàs Álvaro 60-55 en l'últim xoc, sí. I l'últim xoc d'igual a 55, el guanya Álvaro, el guanya Oltra, en la ferida. Sí, en les últimes ferides. Recordaràs. Sí. I fa 4-15 pràcticament en la ferida. Sí. A favor d'Álvaro. I des d'entonces, Soro tenia que ser, bueno, que me ferís a mi sempre, després del que m'ha fet, pues no, quan trien i la moneda puja, fa la reballada, etc., ell sempre tria Pedrito. Sí, no, ella... Diu, jo no, i l'altre diu, jo no sé per què. No, bueno, se troba molt còmodo Kiko en Pedrito i moltes voltes, pues, això, que sortegem el camp i el feridor, pues, bueno, ella elegís a Pedrito. Tampoc no ho saps. Ja, però curiós, no? Dir, sí. Este que me va ferir en contra i vas perdre un individual perquè feria este com ningú, jo podia triar-lo de quan en quan, però no, preferís que el trie... Preferís que sí, a un altre feridor que a d'ell, no? Correcte, el contrari és la gàbia d'ell. Que va ser el contrari, no? Que sempre el tens en contra. Bona, que bona partida ve que era migdia, eh? 55 iguals. Això fa 2 anys. Sí. En guanya, guanya Soro. Anem a veure Isa. Bé, Santi, bé. Està en ese quadre ahí. A veure. Ulla. Oh, ja, molt. Estudiada, molt bé, eh? Sí, molt estudiada. Molt bé. Toca muralla, muralla careta, de zurdo. Quan toca la primera muralla, la pilota ja pot fer el que sí, vulgui. Quan hi ha la careta Santi sí que arriba, però clar, arriba sí, sí, i la sí. Pilota va loca. Bueno, la pilota pot pegar. I no decisiu, però pot ser important, eh? Perquè si en anara de 3 xocs ja comença a ser pesaet i si se queda en un, pues és una altra cosa. Sí. En un i tornar al rest. Ya está, colocándose Nacho después de chugarla. Pero así no vale. A chugar. Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Así no valen misses. 15-30, así no valen res. Sí, s'enfada Álvaro, però tenen 30. Sí. I sap que aquestes pilotades franques, diríem, en Milo Trinquet, de Bodebras, n'hi ha que apretar-la, perquè si se'n va col, pues, sap que després ve això, ve el 15 en contra. Mira. Saben que es difícil. El atalbaro en el puesto. Apaña el tamborí y no puede ficar ni casi ni el braç. Molt bé, molt bé. Ja l'ha tancat. Però mira, sí, el timoi. A veure, Nacho. Bé. Hacendo lo mateix ja. Molt bé, Kiko. El tac-tac el fa, però Kiko la trau. Toca a Terli va dins. Mal. Sí, mal. Sí, perquè li tira Nacho. Sí. L'ha tocat algú. Ha tocat algú de... Jo crec que li tira Nacho i crec que la rosa en el braç o en la mà i ja la dona el jutge i la dona com mal. A dos, una altra volta. Han fet 30 netes de vegades a 6 blaus. I sí, el primer xoc l'han portat anem a veure este, què passa. La demana i la deixa Kiko ahí. La demana si la deixa. Bueno, val-li 30. Sí, són el que parlàvem antes d'Álvaro, pues ara Kiko. Són errors que tampoc no són molt normals, però bueno. Ahí... Mala suerte. Cal jugar, no es pot fer... S'enxove, que ve a la pilota. Sí, s'enxove. Això està canviant, està Paco. A mi se trinquia dona gust, també. Sí. No se pot deixar tan bona ahí. Així també ha favorit molt perquè vinguin gent jove i més dones, perquè... Té uns cristals espectaculars, no? Que te poses tranquil·lament darrere d'ells. Si no te pot pegar ninguna pilota, clar, si no te fiques a l'escala. Molt bé, i ho veus perfectament. La visibilitat és, jo penso, molt bona. Ara Pedrito també ha ferit barbaritats, eh? Li ha petat molt en la ferida d'Álvaro i ha fet lo justet a Álvaro per poder traure-la. Lo justet a 2-9. Però ahí li entra millor, però quan li deixes ahí a Santi... A veure el rebot. Se'n va rebot a falta per volta. Ui. És impossible jugar ahí. Sí. Han d'evitar, per això, intentar no donar tant de pilotar rebot a col. A voltes és precís, no?, perquè vas ofegat, però intentar que no, perquè estan matant-los, estan matant-los solos, rebot a col.
A Soro no li pot deixar una pilota franqueta. En qüestió de franqueta està perdut. Oh, ara Álvaro per terra. El xoc, crec que el trio està una miqueta ara mateixa fora de lloc. Sí, han de tornar a reubicar-se, sí. Perquè si no és... La parella va fent el seu camí, ja té un 35. 35 per 20. Mira, ens anem a parlar amb el director tècnic de la Federació de Pilota Valenciana, Richard Monsoriu. Richard. Hola, què tal, Richard? Bona nit. Bona nit. Bona partida, però poquet a poquet comença a decantar-se per la parella, que ja era favorita al principi, ha estat igualat els primers xocs, però ara ja comença a decantar-se. Sí, la veritat és que sí, Kiko i Santi estan en molt bona forma i ho estan demostrant, encara que tindran que lluitar fins al final, ja que davant tenen a Álvaro, que juga en dos joves que tenen molt de nivell i que poden estar ahí fins al final. Estàvem parlant abans en Ximo del club de pilota, membre xuaor de pilota del club de pilota de Foios, que xua la final del trofeu del Corte Inglés contra Montserrat. Bonica final, no? També se presenta la del dissabte que ve. Sí, la veritat és que sí, és una final inèdita en lo que és la competició de galotxa i la veritat és que és una final bonica, diferent, no? Ja que es juga en un carrer de tota la vida, el carrer València de Quart de les Valls, i segurament veurem una final amb moltíssima gent i un grandíssim ambient que quedarà xicotet el carrer. Avui ha vingut a animar a Kiko, un jugador que va jugar en ell en el club de Foios i en el qual va, crec que va aconseguir guanyar el Corte Inglés. Molt bé, moltes gràcies, Richard. Molt bé, gràcies a vosaltres. Primer 15 de Nacho Dorín, sí. Això és la faena de Nacho. Sí, ja em diguen com canvien la pilota, l'equip de Soro. Perquè ja jo crec que Adés estava mirant la Kiko també i no li acabava de apanyar-lo en tot. Sí, sí. Així el que mana és el que fa el Dau. Sí, que... tal volta ara una pilota com estàvem dient que Oltra estava agobiant, no?, el Soro en la ferida. Jo vull buscar una pilota en un poc més de nervi, no?, en un poc més de vida, a veure si pot intentar apretar-los. Exactament, els travessos no sé com van, estan donant de 10 ja, almenys, no?, la parella. Jo crec que he sentit de 10. Sí. Crec que he sentit que anant algo de... De 10 donen, de 10, no? De 9. Sí. Home, 3 sols per davant és normal que donen de 10. I, de 10. I estan al Dau, que al principi pareixia sí. Que no, però ara estan traient el joc fàcil, els últims parcials, és així. El canvi de pelota sempre va bé per a manejar una miqueta el feridor. Mira, mira, mira. Que justet ho fa. La deixava entrar, sabia si era 15. Si no era 15. Erro de Montrabal, sí. A 15 anys. No sabia si entrar el Visoro per davant o deixar-li-la, perquè sí, però... no se quedava per falta. I ha entrat... És que ho fa justet. A veure qui la demana ahir. Álvaro, Santi, Nacho, Erraeta, sí, però passada. Mitjarrar, sí, va mitjarrar. Palma, també un poquet errada. Sí, sí, ahir a l'aire ja, se li complica, perquè sí. Va caure mortet a l'esquerra. Moltes voltes les errades. Ja està, ja està. Les errades són 15. És que si cau tan morteta, tan morteta... És més mal de jugar. Molt difícil alçar-la. Les errades són 15, quasi sempre Dorín. Sí, però bueno... No està millor que ningú. Sí, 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 ja estem 15 i 30. Sí. Una paca sí, una paca allà... Ara per davant. Volia per el mig. A veure Nacho, a veure Santi per terra. No sé com ho fa Santi ahir. Ha vingut ajustant la monta a la corda. Sí, jo crec que la vol baixar a la corda sí. I buscar l'esquerra de Montrabal, però... Canvi de pilota, una altra volta. Sí. La d'abans, me pareix. No, sí, no acabem de trobar-li sí, el diu, gust, li diu, no? Sí, que... Li diu altra als blaus que era la dels altres 15. Clar, l'han canviat i hem perdut dos 15 seguits, doncs no... Diu, sí, sí. No els ha favorit massa. Vinga, Eusebio, la canviarem. Cada 15, si fa falta. Sí, sí. Bona pilota. Molt bé, ara molt bé. Bona pilota de damunt, com ha pogut. Sí, sí, sí. Que era molt difícil. Molt difícil, eh? Ara una I altra. Ara? Ja no. Ja no sé si podria deixar-la que votar al mig. Diga, Javi. Com l'ha xustat, eh? Sí, sí. A la corda. I ara ha soltat un projectil. La primera ja havia fet Montrabal una grandíssima passada, però és que esta segona... Jo crec que he de deixar-la votar al mig, que darrere, que li entra de palma sí, i en pau. Sí. Si la palma erra bé i si la xua millor... Està damunt d'ella i és complicat ahir. Fugir també és difícil. És difícil, és difícil. Bona, l'erra Álvaro, una que tenia fàcil, ai. En val no pots errar això, Álvaro. Dos 15 regalats, dos 15. El sí, primer perquè, de Montrabal, vale. Perquè al llarg de la partida estos 15 compten, compten, sí, estos 15 són molt importants. I tant que compten.
favore. Està apretant-lo una animalada, eh? Barbaritat. Una barbaritat, una ferida. Pilota passada. Per el mig, rebot. S'ajusta molt a la muralla, la passa Álvaro molt bé. Eixa de voler, eixa no la deixarà anar, no? Careta. Ben buscat, molt ben buscat. Esquerra, careta, 15 i Bali. Molt ben buscat. Bali 30. Els dos jugadors rojos de l'equip de Massamagre tenen una gran volea. Busquen protegir el palco i, clar, moltes voltes l'escala se queda buida. També n'hi ha que anar trencant el joc un poc. No es tracta de jugar al mateix. No. Al mateix joc, no. Sempre. No. I se buscava algo, però no la troba. Bé, Nacho, bé. A veure on està la pilota. Álvaro de volea. Santi, Agó de colp. S'ha quedat una miqueta. Un altre rebot. No, l'ha jugat de volea. No. Té molta seguretat en la seva volera. A veure la muralleta. Va pegar la muralleta. Bueno, 15 per als blaus. I xoc. Pugen a 25, és a dir, 25 per 35. I se'n van al rest, a veure què passa. A veure què passa. A veure què passa. S'estan tallant paperets, eh? A veure què passa, Xavi. A veure com ho veu Enrique Sanicobaldo, que està, entre que és vicepresident de la federació, que en teoria és un poquet imparcial, però que avui està jugant del seu poble, que és regidor de deports del seu poble, avui patint, no? Bueno, la veritat és que sí, estem disfrutant d'una bona partida. De moment està prou igualat, encara que no en el marcador, jo crec que sí que és el que és el xoc en si. I, bueno, sincerament, esperant la victòria de Soro, me sap mal, evidentment, per els blaus, però, bueno, en este cas, Soro i Santi estan defensant l'escut de Massamagrell, no podia ser d'altra manera. I com estan carregant el xoc a Kiko, eh? I tot a Kiko, a Kiko, a Kiko. Bueno, la veritat és que sí, intenten salvar a Santi i carregar a Kiko. La veritat és que este trinquet és molt pesat, el fet de no poder jugar, de no poder comptar en les galeries, i jo crec que la partida se va fer llarga i al final el físic també va ser determinant. Gràcies, Enrique. A vosaltres. Ahí está Solo, Joan de volea, també Nacho. El de Massamagrell, què té que dir, Dorín? El regidor de Massamagrell. Si diu lo contrari, igual demà no pot entrar al poble. Clar, clar. Avui és festa, en Massamagrell, si no que ara vingui un metge. Ha vingut un autobús? Jo crec que no està confirmat, que era de Massamagrell. De Vilamarxant sí que ha vingut. Ah, de Vilamarxant, no, sí. Massa, no dins. Dins. Ara se n'anà, ara s'alvora, que... No li dona, quan la té de rebot, no li dona i... Però, bueno, és complicat, és que no és fàcil, vull dir jo. Des d'ací se veu molt bé, des de tota categoria. Se veu molt públic en la... En esta... On estem nosaltres. Sí, en la grada del Dau. En la grada del Dau. És que la potència de Soro les alça totes. I ara què? I ara què? Sí. No ficar el braç ahí. A buscar... Canvi de pilota. Sí, canvi de pilota. N'ha que trencar i se marxeta com siga. Sí, aquí es fan. Fan molta marxa. Què dius tu, Dorín? Sí, és que... Quin se va, no es compte. La parella ha tingut algun error, no? Que dius, tampoc no és normal. Però quan agarren una reata de 3, 4, 15 seguits, és difícil parar-los, eh? I n'hi ha que trencar aquesta marxa. Passa. Sorteta, però passa. On era ara ahir? Oh, s'ha esbarat. S'esbara un poc, no, ara s'esbara. No té una pilota difícil, s'esbara, Nacho. Sí, jo crec que l'ha vist que era prou per inclús fer 15 ell i ahir ha perdut l'avantatge. Va el net. No la deixes tan bona. Palma. El físic pot influir, però... Ara ja no és com antes. Ara estan tots preparats. No, sí. Ara aguanten. Estan tots preparats. Aguanten el que les tiren. Tots arren després 5 o 6 hores amb la bici i demà. Sí. En l'estàtica. I després de muntanya. Era de muntanya. I després van al fisio, després van al gimnàs. I se preparen físicament. Un esportista d'elit que està sempre ben preparat. Anem a fer-li una pregunteta. Li hem deixat avui que descansarà. Se sabrà algo? Claro. Ell se sap molt, molt. Hola, José, és que no veus. Bona nit. Hola, bona nit. La partida... Poquet a poquet s'està decantant al costat de la parella. La parella està molt forta tota la temporada, Soro ha fet una gran temporada i pareix que ara el trio li està costant. Sí, així n'és, no? Crec que la parella estan... Els reglomans estan millor que el trio, no? Però aquest trinquet és un trinquet molt pesat i
si aguanten el resultat en el tram final, crec que el trio pot comptar en avantatge, no? I després sempre està la raça especial que té Álvaro, que en una final i en un tram, i en el tram final de la partida, pues, és on més mal fa. Tu ja sabem que va millorant la cosa, que quasi te preguntem setmana a setmana, però bé, ara ja eres optimista, se te veu una altra cara, la cosa va bé. Sí, sí, estic entrenant en piloto, i la veritat que un dia bé, un dia menys bé, perquè, clar, d'estar tan desparat s'inflama, però la veritat que estic tornant a tocar piloto, disfrutant, i bueno, en molt poc de temps, si no passa res, tornarem a jugar. Continuaré així, gràcies, José. A vosaltres. En la dreta, no ha pogut ficar-la ahí dins Álvaro com volia, la torna a passar, i se pot fer 15 ahí en la gent, eh? Llavors, si és 15 bona, falta un de qui és el 15, és Roig. És Roig, no? No ha passat la corda. Bueno, José està prou animat. Sí, José... Té bona cara, eh? Sí, sí, estigui molt millor. Sí, sí, i va avançant, a veure, de tot el món és sabut, no? Que la mala sort que ha tingut en les lesions reiterades, no? I bueno, jo crec que ara està bé en la llum, és un xic molt fort. I anímicament ho ha passat molt mal. Molt, molt mal. Molt, molt. L'altra setmana, fa dues o tres setmanes, que estiguem en Genovés fent la partida de torn, estigui comentant la partida amb nosaltres, estava molt content de com anava la cosa. Sí, ara, i ara avui també, encara és una altra. Està entrenant. Ell, per a ell, tocar la pilota sí. Ja és, vull dir jo, és un gran alivio, no? Perquè ja veu, comença a veure coses. I... Bueno, i que tot el món de la pilota desitja que es torni a vestir de blanc, i que comença a pegar altra volta a trompades i ens fas a disfrutar. Estan jugant amb un to així de pilota. Sí, sí. No se deixen pilotes, anem a veure... Mira, mira, mira quin rebot passa. I ara la té bona Nacho per ficar-la dins. Molt de Nacho. Fica, clar que sí. 15 de Nacho, 15 anys. Jugar 4 seguides i la quinta dins. Sí, jo veig molt més còmode Nacho a la banda del rest que no sigui el Dau. Sí. No sé exactament per què, a volta, perquè quan el Dau que fa Álvaro ahir s'ha quedat molt, molt endarrerit, perquè vol ajudar Álvaro a protegir el palco, però bueno, ahir el veu molt més còmode en el resto. Torna a ferir l'altre. A veure el Dau. Ja està dins. Ja està dins, ja. Ja està dins. Ja està dins. La segona seguida, eh? Obliga molt l'altre a que apuren el Dau. És que ara Kiko i la deixa morteta i aquella ja tampoc és manco, eh? No, no, és que ara està aprofitant aquestes opcions que abans diem, no? Que tenien ahir, però que, bueno, que no és fàcil, però ara està portant to Nacho. 30 i 15 blau. Falta. Falta de ratlla. Falta. Sí, falta de ratlla. La vol apretar tant, i li diu, bueno, passa-la i fica-la i prou. I ell vol sempre... Lo justé. Sí, sí, ahir ja ficar-la dins ja està. Sí, ara... Mira, ara, quasi treta. I encara troba coses, eh? Ui, m'arriba, ara s'enganya. El rebot el passa Álvaro, sí. Santi. Nacho. Bueno, podia fer coses. Podia fer coses. I fa. Ara el tamborí. Ha trencat el tamborí. 3-15 seguits de Nacho. Sí, és que aquesta tala, bueno, jo m'he adonat que quan toca la tala dalt sempre fa alguna coseta. Ara peguen el tamborí, evidentment, però sempre li lleva algo al bot, no el fa el bot normal. No, se queda una miqueta morta i no és el que és un rebot normal. Nacho té una bolera que la planta molt pac amunt, la busca molt alta. A la dreta busquem. Molt bé, Álvaro. Passada per Álvaro, ja està ahí. Ui, ja. Té que jugar a l'aire, clar. Molt bé, Álvaro, eh. Ai, Álvaro, que demana. I la passa, passa a ETA. Tres quests de Santi, eh? Sí, sí, sí. Respostes d'Álvaro. A veure. Molt bé, passa, passa. Té que tallar-la, i de Nacho. I la passa. Uf. Mare meva, ara. Passa, i estava passant. L'ànima. Estava passant, però no ha passat. Toca la corda d'Orin. L'ànima la... Álvaro ha passat lo impassable i Santi ha matxacat fins a aconseguir el seu objectiu, no? Fins a fer el 15. Sí, sí, sí. Molt, molt, molt. Oltra torna a ferir i té encara a dos el xoc. Tenien bales blaus per fer un xoquet allà al rest. I això es passa bé, Álvaro, sempre. Això va aquí i això es passa prou bé. Ah, no, això és el que no pot fer Nacho. No, perquè són... Digue. No, que són 15 de responsabilitat i han d'aguantar, són 3, han de repartir-se la feina i esperar el moment. I a esta parella no pot donar-li, regalar-li res. Està massa irregular, Nacho. Sí.
pinces fenomenals. Pot estar sopetant sí, ahí en la busca per tancar el joc. La busca per tancar el joc, Rico, ara. Pues 45-25. A sort se'n van 4 xocs ja, són molts, Torín. I ara li van a pegar una reó des del rest. I se'n van allà, sí, i allà el rest se van a jugar tot per aquest xoc. Sí, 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 jo crec que Quico està dient-li-ho a Santi. Sí, capito, diu, xuate un capito, xuate les totes. Clavar un 50 seria ja posar ahí... 50 per 25 seria fàcil. Paco, anem a fer-li una pregunteta només al president del club de pilota d'Alcira, Eduardo López. Eduardo, què tal, bona nit. Hola, bona nit. I n'han hagut una bona entrada, n'hi ha molt d'ambient, una nit bonica d'ambient, eh? Sí, a pesar de l'horari intempestiu, però està molt bé, l'escala està a tope i està molt ben ambientat. I jo crec, bona partida, s'està decantant de la parella, però n'hi estaven 15 molt bons, eh? Estan adelantant-se el marcador, el Soro i Santi, però estan jugant també un animalà i, de fet, estan fent tots els jocs molt peleats. Ja pensa una gran partida. El club de pilota d'Alcira que està en un bon moment, ahir arribant ja a finals, a punt d'arribar a finals, està la cosa bé, va la cosa bé. Ahí està, si no passa res raro, vam guanyar la setmana passada 35-5, aquesta setmana que ve juguem en Genovés i si tenim sort de classificar-nos, juguem la final en Quatretonda, la pròxima final que es fa del trofeu de trios. Enhorabona pel treball i molta sort. Moltes gràcies. Eduardo, president del club de pilota d'Alcira, treballador incansable. Sí, sí. Amant de la pilota. Sí. Que ha fet molt perquè este trinquet pugui ser una realitat, moltíssim. Sí. Ell ha sigut un dels grans impulsors d'aquest projecte. 45-25. Així els roxos que estan en el rest van a jugar-se a tot, ficar-se per 50, buscant això 50. I a veure... Un xoc ja seria definitiu, sí. Recordem que si algú alça partides d'estes, també és Álvaro. Sí, també és de veres. Molt raval. Tant xoc, perquè no té opcions. No, és una posició difícil, també, la de Montraval, perquè toca la que toca i... I, a més, té que fer la 15. Correcte. Té que jugar la passada i fer la 15. Se'n va. Nosaltres de rebot, bé. A veure, ara... I ara no li sona. 15 per a Roxos, i és un rebot... Álvaro, que també s'ha passat, això, rebots. No ha arribat a passar-lo, però, en fi. 15 roxos. Pedrito Ferint intentant apretar Álvaro, se'n busca. Oi, bon 15. Molt bé. Però que aquí, el que diguem, no té pilota perduda mai. No, així neix amb en René Palma, que fa ell. Sí. Ara te ho diran. Ja està allà. Molt Nacho, molt. L'ha tret. Anava a dins, eh? Sí. I cuidau ahí, que s'embolica això. A veure el fondo. A veure si el rebot. A veure Santi, també. Ah, la Santi. Home, Santi ha jugat un individual, eh? Sí, no, i una final, vull dir que ha jugat, sí. Contra final individual. Contra el Soro. Ahí forçant-li al Soro una altra volta. Et pareix si tinguérem sort i el pròxim individual tinguérem en plenitud el campió, el Soro, a Álvaro, a Genovés, a Miguel, a Pucholet, sí. A propi Santi, Jesús, a Geca... Sí, això és que entren, també, els pitxers que entren. Sí, tots en plenitud, disfrutaríem. Estaria bé, si entra segons. Això passa que no sé què. Sempre arriben ahí, quan que no està un, s'ha lesionat el dos. Hi ha una espècie de gafe, la veritat. No? Sí. Estem passant Miguel i Álvaro, no pogueren entrar. Entre que van tindre... José se va lesionar. Aquest Palma. La Palma la pot ficar, quasi. Li perden molt poquetes de pilotes. Cavallers. És que és una pilota que sí, se la pot deixar al rebot, però ell li entra el 8,5 de bolera perquè la té tan segura que va per a dins. Comencen a estar un poquet desesperats. Sí, mal camí d'Uassó per del color blau. Mal camí. No troben com trencar la marxeta, no?, que han imposat els rojos. Aquells van a la seua i quan la tenen bona les passen totes. I la que deixen una miqueta bona, 15. En plan martell, pam, i no deixen... 50 per 25, Javi Domènech, això s'acaba. Sí, perquè és que és com un martell, no? I continuen, pam, passen totes, i quan poden fer el 15 el fan. Jo crec que, de moment, és clarament roja. Si algú pot alçar això és Álvaro,
però està molt, molt complicat. I no, molt, la cara que li ha vist Álvaro que s'anava cap allà, sí, sí, no ja... era d'alçar. No creu en l'alçar. No, tenen quatre partits, el veus engany, no sé. La cara a vegades és això que diuen l'esperit de l'alma. Sí, l'esperit de l'alma té raó, que és l'esperit de l'alma. I jo l'ha vist ara amb poc esperit. D'alma no sé com dirà, però l'esperit l'ha vist poquet de moment. Això no vol dir que si té això que el Ferri, fent una altra continuació... Tota podria, porta però... en aquest tipus de partides per obrir la porta de la victòria és fent un joc en el moment adequat. Oh! Que deixi ànimo, dos pilotes que te diguen i tornar-te a clavar dins la partida. Però és de veres que... Són set jocs per dos. Set per dos. La passa de trenca la pilota, li tira l'esquerra sobre, però la passa, però la passa és que està passada i, passa. I de moment han de fer el 15 l'equip blau. Sí, sí, sí. Ara té que jugar-se-lo ahí Montrabal. Nacho. No, Nacho, perdó. I ara si la fica en la llotxeta. Bona sí, va. Sí, va bé, sí. Molt bé. Ahí a la càmera del nostre company Lluís. Lluís Pasqual, polla estret, quasi t'activen la cresteta, polla estret. Porta el seu casco ahí tot, està més bé que altres coses. Va molt ben protegit. Al principi de fer els partits per cada lau no duien aquestes proteccions. Perquè no sabien on anaven. Allí en un coixinet, que se ficava un espontàneo allí, en un coixinet per evitar que arribara la pilota a l'operador de càmera. Això havia prou, ara van ahí, l'equipatge en casco, l'escut i ese plàstic que duen, pot trencar la pilota en l'escala, cau, no arriba dins, la toca bé de volea. Solo també Álvaro a l'escala. Muralleta, la xua al 2.5. Soro, i encara està ahí ara, igual, al 2.5. Falta. A falta de... No ha passat. Sí, sí, però... D'Álvaro. Sí, però mirem la gana que viene Soro a acabar-la, sí, eh? Sí, sí. Jo... Ha anat per totes, eh? El que diu Javi és com un martell, és pom i pom i pom i pom. Estan demoledors, l'equip roig.